Bona nit, companys i companyes de l'ANC, convidats, amics. L'ANC és una entitat amb objectius clarament polítics, però diferenciada dels partits ja que no té aspiracions en ocupar posicions institucionals. L'ANC és una entitat que reconeix que Catalunya és un subjecte polític, pretén promoure la creació de les condicions polítiques i socials necessàries per l'assoliment i la constitució de l'Estat català propi, independent de dret social i democràtic, tal com reflecteixen els nostres estatuts. És, per tant, una entitat socialment transversal que pretén aglutinar totes aquelles persones que treballen amb objectius afins des de tota mena de grups, entitats, moviments, partits polítics i individualment. La societat catalana, amb una gran tradició d'associacionisme, ha comptat sempre amb persones que amb una alta dosi de voluntarietat organitzen, gestionen i impulsen el funcionament d'aquestes entitats. Des de la seva fundació, l'ANC sempre ha comptat amb gent disposada a dedicar temps i esforços per complir els objectius. I l'ANC de Reus no ha estat diferent i ha comptat amb companyes i companys que han fet una tasca fantàstica, necessària i imprescindible per guiar l'entitat a un bon port. A aquestes companyes i companys cal donar-los les gràcies, en el sentit més ampli i generós. Sense tots vosaltres no estaríem aquí, amb una ANC de Reus consolidada i en creixement. Repeteixo, gràcies, gràcies i gràcies. I ara arriben canvis i també cal donar les gràcies per avançat a totes les companyes i companys que ara m'acompanyaran en aquesta etapa, dels quals no es pot dubtar de la intensitat de la seva dedicació. Ells i jo mateix esperem gaudir de la confiança i recolzament de tots vosaltres. Seguirem endavant amb els nostres objectius. Hem de créixer com a entitat amb gent de tot tipus i de totes les edats. Venen temps transcendentals i decisius i hem de posar tota la carn a la graella, sobretot per sumar voluntats, adhesions i, en definitiva, nous independentistes mobilitzats. Hem de treballar totes i tots des de tots els punts de vista per sumar, sumar i sumar. Arribarà el moment clau i no podem fallar. Aquell dia hem de ser clara majoria a favor de l'Estat independent. Així doncs, gràcies per la vostra confiança i tots a treballar. Visca l'ANC, visca Reus, visca Catalunya Lliure. Ara pujarà el cocoordinador Gerard Codina. Estem
Ens hem organitzat per treballar en grup. Ja ho heu vist, hi ha un coordinador, un coordinador, hi ha una com vulgueu, un lliure de coordinador, és igual. Hi ha una secretària adjunta. I tenim un munt d'equips de treball. Tots els equips de treball són oberts. Per tant, tots aquells que vulgueu col·laborar-hi, us vagi gràcies per a un qualsevol equip de treball. Veniu a l'assemblea, poseu d'acord amb els que porten el grup. Quan de més gent siguem, més es podrem especialitzar en tasques concretes i més lluny arribarem. Volem arribar a tots i cadascun dels racons de la ciutat. Cal que guanyem el referèndum i cal que el guanyem també a Reus. Si ciutats com Reus guanyen el referèndum, el país guanya el referèndum. Per tant, no és objectiu. Hem de guanyar a Reus. Projectes que tenim endavant. Doncs en aquest moment ja tenim una campanya en marxa, guanyem el carrer. Cada dissabte estan posant una parada informativa en diferents punts de la ciutat i de moment, un de cada dos dijous, un grup de voluntaris va a llocs específics, hospitals, estació de Renfe, on sigui, a donar informació sobre actius específics. Tenim un grup de comunicació que funciona perfectament i que ja està fent bullir les xarxes gairebé cada dia. I a més, ara ens ve una nova campanya que tenim endavant. Molts de vosaltres sabeu que el 15 de gener a Sant Boi de Llobregat va començar una campanya a nivell nacional que es diu Fem Futur. A la regió 4, aquesta campanya anirà del 15 de març al 15 d'abril. Començarà amb un gran acte de Barcelona i estem segurs que aquí a Reus assolirem el nivell d'excel·lència que Reus per la independència hem tingut fins ara. Per cert, si hi ha alguna persona que pensa que pot ser voluntària, el dissabte de la 1, al local de l'assemblea, hi haurà un acte de formació. Per tant, si penseu ser voluntaris, estaria bé, si ja podeu, que vinguéssiu a l'acte de formació. Bé, també sabem que tindrem dificultats. El repte és enorme i el nacionalisme castellà no ha dit la seva última paraula. Un cat arraconat és un animal molt perillós i ells es senten arraconats i desesperats. Estan actuant a la desesperada. Nosaltres haurem de respondre amb intel·ligència, amb rapidesa i adequadament. Podeu estar segurs que ho farem. Podeu estar segurs que guanyarem. Visca Catalunya! Visca! Bé, ara tot seguit pujarà la Junta que hem fet nova. Cridem el primer de tot, l'Artur Martí, tesoreria, Cori Torroja, secretaria i merchandatge, Laura Mullar, secretaria, Raimon Ibáñez, guanyem el carrer, Pere Borràs, actes de gran format a més d'entitats i partits, Jordi Domingo portarà la campanya de Fem Futur, Gerard Baiget i David Amigó a Comunicació, Xavi Forcadell a l'equip de voluntaris, Toni Masdeu, responsable del local Suport Administratiu i Acció al Carrer, Adrià Aragonès i Miquel Clariana, entitats i partits, juntament amb Pere Borràs. Aquí som tots.
doncs que tingueu disponibilitat d'un moment, un dia o així, doncs que us afegiu, que ens queden 4 dies. Bé, ara per últim, volem agrair la presència dels representants de la Regió 4, Assumpta Castellví, Toni Rossic, Anna Llort i Pere Grau, que l'espero aquí dalt, que es dirigirà unes paraules. Escolteu, jo és que sóc una mica bleda, i m'ha emocionat molt veure tot això. I penso que jo no me n'amago d'emocionar-me. I més com hem acabat, que abans també hem vist la Carme, que estava dirigint unes paraules a la gent que no podia entrar, i al costat també tenia la Muriel, no? I l'hem vist al final. I ara, com deia el Toni, el 14 de febrer farà un any que va morir la Muriel. I bueno, doncs hem de seguir posant-hi la il·lusió que ella ens va ensenyar, no? Avui feu una assemblea en la que formalitzeu el canvi de secretariat territorial. Marxa un equip antic que ha fet molta feina, l'Aranxa, la Pilar, els Davids, en fi, tot un grup de gent. I entra gent nova, però amb molta experiència, perquè fa molt temps que molts ells s'arrosseguen a l'assemblea i al davant de tot aquest moviment, que ja fa 5 anys a Reus que l'esteu treballant. Estan passant moltes coses, però hi ha una, la darrera, que m'agradaria destacar, la que fa referència al darrer 11 de setembre. Hi havia molta gent que no ho tenia clar, el que passaria l'11 de setembre a Tarragona. Hi havia molta gent que fins i tot ens reptava a veure si seríem capaços, la gent del sud, de demostrar la força que molt se suposa que no tenim i que qüestionen, i on els unionistes es pensen que hi tenim la baula feble. I els hi vam demostrar que no la teníem. I vosaltres, la gent de Reus, vau ser molt, molt importants i molt principals en aquell èxit d'aquell 11 de setembre. I això heu de saber. I heu de saber que la regió, per la regió sou un referent, però també ho sou per tot el país. Les activitats, la mobilitat, la capacitat de mobilització i de fer coses que teniu és un exemple per tot el país. I això no ho podeu perdre, no us ho podeu permetre perdre. I com he dit abans, ara estan passant coses una mica gruixudes. Abans també ho hem vist amb aquest vídeo que ens ha passat. Vam fer una festassa el 9 de novembre i ara estem tenint aquí un festival una mica complicat. Ahir vam donar una altra lliçó, no solament a aquells que qüestionen la democràcia. Ahir vam fer un pas molt important per tot el món perquè ens vegessin, perquè sapiguessin què és el que estem fent, perquè sapiguessin com ho estem fent i perquè tinguin clar que ho seguirem fent. I com que estan jutjant un president, i com que no és la primera vegada que el jutgen, us vull llegir unes coses. Seré curt, eh? No, doncs. Són unes frases, després us explicaré de què són. Som ciutadans d'un poble que ha estat lliure i que vol tornar a ser-ho. Nosaltres volem una república catalana independent que sigui una Bèlgica pirinaica. Espanya mai ha atorgat cap dret a cap poble que hagi oprimit. Volem entrar com a estat independent en el concert dels pobles lliures. Volem alliberar la nostra pàtria catalana de la dominació espanyola que pesa sobre ella des de 1714. Volem alliberar la nostra benvolguda pàtria de l'Espanya oficial, que considera Catalunya com un país conquistat i com l'última de les seves colònies a explotar. Això, que és tan vigent, ho va dir el president Macià al seu judici a París, el 21 de gener de 1927, fa 90 anys. Avui ens en jutgen un altre de president. Avui seguirem lluitant i seguirem amb ell i amb tots els que vinguin, perquè en vindran més, per seguir donant lliçons de democràcia, de tranquil·litat, de reflexió, de fer les coses ben fetes. Venen moments complicats, tindrem moltes dificultats,
ens voldran fer mal, però ho sabem. I sabem que mentre tinguem la força que ens doneu vosaltres, la gent que d'alguna manera intentem organitzar tot això, seguirem fent força, seguirem remant, seguirem donant la cara i, si cal, ens seguirem arriscant. Perquè arribarà un moment que ens haurem d'arriscar. I ho farem. I ho farem perquè sabem que estareu tots vosaltres darrere. Com vam estar al costat del president Mas, com vam estar al costat de la Carme Forcadell, com hi seguirem estant si algun dia els hi dona temps a fer el judici de la Carme Forcadell. Ara estan qüestionant tot el que fem, tot el que diem, i fins i tot avui al Senat la SAE de Santa Maria s'ha permès fer gracietes amb les declaracions dels testimonis del judici que s'està duent a terme a Lluís Companys, al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Ho aprofiten tot. Però el món ha de saber, i sabrà, que no tot val en política. Que qualsevol cosa que es puguin fer, que ens puguin, qualsevol mal que ens vulguin fer, no els hi servirà pels seus propòsits. Mai ens han volgut considerar com a iguals. Sempre ens han considerat de la seva propietat. Fixeu-vos que ja ho deia el president Macià a París fa 90 anys, quan el van jutjar. Ara tenim un gran repte. Abans ho hem comentat, abans s'ha comentat, i no vull allargar-m'hi més. Però tenim un repte que només nosaltres podem superar, que és el del referèndum. El referèndum que no us penseu que hagi costat tant d'incorporar en el full de ruta dels partits, perquè els partits polítics, els que ens estan defensant, els que estan plantejant el que nosaltres volem i pretenem i pel que nosaltres els hem posat al Parlament de Catalunya, estan fent la feina. El com la facin, a nosaltres ens ha d'importar poc. Nosaltres, tal com he dit abans, som una organització política, però no pretenem assolir càrrecs ni institucions. La nostra feina és acompanyar. I el millor acompanyament que podem fer a partir d'ara és oblidar-nos de com es farà el referèndum. Oblidar-nos de que ens expliquin com tindrem el cens electoral, com es faran les meses, qui serà la Junta Electoral que ho reguli, com funcionarà les campanyes, quants observadors internacionals vindran. Això no és la nostra feina. Aquesta és la feina dels polítics. Aquesta és la feina de la gent del Parlament, que són les que confeccionaran la llei amb la que es convocarà el referèndum. Per tant, deixem-los que treballin tranquils. La nostra feina està al carrer. La nostra feina està en guanyar el referèndum. La nostra feina està en fer la tasca que dia a dia podem anar fent en racons, en barris, en bars, en oficines, amb els veïns. I ens hem d'incorporar a la nostra societat. No ens podem tancar en el nostre propi ambient. Hem d'integrar-nos en aquells llocs que sabem que la independència no està ben percebuda. Hem d'intentar que aquella gent vegi que nosaltres fem nostres els seus problemes. Només així farem que a l'hora de votar vegin que nosaltres volem també fer un país per ells. I només des de la sinceritat, des de mirar-los clarament als ulls i que vegin que el que volem per nosaltres ho volem per ells i pels seus fills. És molt senzill. És molt senzill. I ho podem fer. Des de l'Assemblea estem ja encetant la campanya de Fem Futur, que és d'alguna manera l'escalfada de motors inicial del que serà la gran campanya pel referèndum. Però després farem una gran campanya de totes les entitats, de totes les institucions, de tots els partits polítics, dirigits amb un únic objectiu, que és el de guanyar el referèndum. És la nostra feina. Oblidem-nos de tot el remés. Oblidem-nos de intentar convèncer la gent de la conveniència de fer un referèndum, de no fer-la, de si han d'haver eleccions. Tot això, oblidem-nos-en. Són distraccions que ens volen posar. La nostra feina està amb la gent, amb la gent que tenim al costat. I només així guanyarem el referèndum. Només així se'n donaran compte que per molt que ens posin o ens intentin pressionar, ens intentin fer por, ens intentin humiliar fins i tot, som un poble que no farem mai més un pas enrere.
perquè els passos enrere ja els hem fet tots els que havíem de fer. És feina vostra, és feina de tots, però també és feina dels que no heu vingut. Hem d'intentar fer una taca d'oli miraculosa que escampi la nostra paraula a tots aquells que són indiferents al que representa la independència per Catalunya. Hi ha molta gent que és indiferent. Els hem de fer veure la conveniència i la necessitat de que només amb una república catalana el seu futur tindrà una sortida millor de la que actualment a l'Estat se'ls pot donar. Tots veiem quina és la situació econòmica, tots veiem quina és la situació de degradació democràtica i difícilment ens poden donar ni ens donen solucions per fer-nos atractiu continuar en aquest estat. Han perdut la voluntat de fer-ho. Ja no volen perdre el temps, es dediquen només a humiliar-nos. Es pensen que així ens doblegaran. Es pensen que així que la gent que tenim al nostre costat i que no som proclius a pensar que la independència sigui el futur del nostre país, puguin arribar-los a doblegar i fer que ells no ens permetin tirar endavant el que hem decidit. Venim de molt lluny, portem molts anys. Insisteixo, és el tercer president que ens jutgen. No ens en jutjaran mai més cap. Mai més cap. Perquè el referèndum el guanyarem. Però per guanyar-lo es necessita il·lusió. Però es necessita temps. L'altre dia us vam demanar que féssiu l'esforç de trobar temps, que és molt difícil, per fer una cosa molt complexa, que és posar més de 50.000 persones al passeig de Lluís Companys a Barcelona. I ho vam aconseguir. I la gent de comarques vam donar una lliçó a tot el país de com som capaços de mobilitzar-nos. I la Regió 4 n'és un gran exemple de tot això. Per tant, sabem que hi ha molta gent que confia en que nosaltres, la gent de l'Assemblea, podem arribar a treure les castanyes del foc. De fet, hi ha hagut antecedents en què ho han fet. Remeto, per exemple, a la campanya del 27 de setembre. La campanya del 27 de setembre, en què vam ajudar molt els partits polítics, pràcticament la vam guanyar nosaltres, aquelles eleccions. Perquè ens vam mobilitzar. Perquè vam ser capaços d'anar a arrossegar tota aquella gent que es volien quedar a casa o que no ho veien clar. Perquè els unionistes ho van fer. Si fem un petit anàlisi del resultat d'aquelles eleccions, comprovarem que el grau de participació que hi va haver en aquelles eleccions mai s'havia donat. L'unionisme ho va mobilitzar tot. Tot. I aquest és el nostre avantatge, perquè aquell és el seu sostre. Si agafem els vots d'aquelles eleccions i en lloc de dividir-los en partits, els dividim en sis o en nos, veureu que el referèndum el tenim guanyat. Però depèn de vosaltres. Només depèn de nosaltres. Només de nosaltres. I per tant, us demano que amb aquest esperit i amb aquesta alegria que hem vist en el vídeo, no la perdem, no afluixem. Perquè la gent que tenim davant hem de tindre la seguretat de que fa les coses ben fetes. Però necessita notar-nos darrere que els estem espitjant. I que si gosen desviar-se d'aquesta encomana que li hem fet, es tornin a posar lloc. Per tant, amigues i amics, moltes gràcies per la feina que heu fet, moltes gràcies per la que heu de seguir fent, i no ho dubteu. Vull dir, el referèndum el guanyarem i la república la construirem. Visca Catalunya!